27 artistes de 3 generacions pintaven al mateix temps. És l'estampa que hi havia ahir dissabte a Port Adriano, on se celebrava l'Street Art Life, amb un cap de cartell com Joan Aguiló, que va fer un mural de 9 metres d'alt. Una vegada arribes en el mur, els fetes ja començar-te a marcar una sèrie de marques o de guies damunt del mur que després te serveixin com a referència per poder treure el dibuix. M'agrada començar en tons mitjos, marcant-se en sombres i després a partir d'aquí anar traient llums i aquestes coses. 10 dels participants d'ahir varen ser triats a una convocatòria nacional a la qual es va presentar gent fins i tot argentina. Conocimos mucha gente mismo de Mallorca y de otros lugares también de España, así que está bueno también esto de estar pintando todos a la vez porque uno puede recorrer y ver cada uno el estilo que tiene, la forma que tiene de pintar, entonces en algún punto también es aprender también del otro. Pilar Jove també hi va tenir representació perquè hi participaren 14 estudiants de Belles Arts, que també assistiren a una conferència impartida per Joan Aguiló. Espero que tu t'interessi. Jo, perquè clar, me recorda a mi quan estava estudiant i l'oportunitat que vaig tenir de conèixer a gent amb actiu. Va venir en Joan Aguiló a la meva escola i bueno, vaig començar a pintar murals en el meu quarto i tot. Se podria dir que ha estat com una inspiració perquè vaig començar a pintar murals per ell. Pues jo m'agrada molt perquè ve molta gent a veure'ns i està molt bé que la gent faci fotos. És una experiència. Els contenidors que s'han pintat s'utilitzaran per posar-hi les tendes del mercat After Sun de Port Adriano, que es podrà visitar a partir del cap de setmana que ve i fins al 9 de juny.